I actualment no, des de fa 5 anys, o 6 ja en farà, des de l'any 2008 concretament, vam posar en marxa una idea que és un concurs de clipmetratges de duració d'1 minut sobre temes puntuals sobre temes de la fam, sobre temes de desenvolupament i filosofies d'aquesta mentalitat. I això ens ha donat un resultat fantàstic. Un concurs que, per cert, és un èxit, diguem, de participació, gràcies també a les xarxes socials i a internet. Això es va iniciar aquí a Barcelona, va ser una idea del Departament de Comunicació de Barcelona i s'ha anat expandint a tota Espanya i ara actualment jo diria que les 70 delegacions que té Mans Unides a tota Espanya, jo crec que el 90 i tants % ja està en aquest tema. L'any 2012 va ser l'últim concurs i a mi m'emocionava, inclús se'm posaven els pèls de punta de llegir els testimonis de la canalla dels resultats que els havia donat a l'haver pogut intervindre, no solament des de la part tècnica de muntar un petit vídeo o DVD, sinó de la sensibilització que els havia creat el reconèixer i el conèixer més profundament la realitat del Montsó. I nanos que inclús deien després del que he viscut i després del que he conegut, ara ajudo la meva mare amb el tema de Càritas de la parròquia perquè veig la necessitat de col·laborar i tal. Però nanos de 10 o 11 anys, vull dir, no...